Estem al ple centre de París, en el barri de la Llatina, en la zona universitària, ple de gent. Estic amb Lluís Albert, un volgut amic. Hola, què tal? De tota la vida. Sabeu que hi ha gent a la que se li estima des del principi per tota la vida. Albert és un amic d'aquests. Moltes gràcies. De debò, un germà. I entre tota la multitud que hi ha en aquesta plaça, jo sóc l'únic motiu pel que ell ha vingut. Bé, l'únic motiu, un dels motius, perquè entre tots els que hi ha aquí, a mi sols m'interessa una persona, ell. Per què? Perquè és el meu amic. Per què us parlo d'això? Hi ha gent que pensa com és possible que Déu es preocupi per mi, donat que jo sóc com un cuc insignificant enmig de milions de milions de persones. Sabeu, quan vols algú, quan hi ha una veritable amistat, no hi ha cap altra persona en el món. Igual que nosaltres estem aquí l'un per l'altre, Déu, Jesús, va venir a aquesta terra sols per tu, malgrat et costi de creure. Per això ell vol gaudir d'aquest temps amb tu i està desitjant tornar per compartir més.